Bueno, Gerard, un resultat excessiu, no? Un resultat molt dur. Sí, jo penso que a la primera part hem tingut un parell d'ocasions per poder ficar-nos per davant, no les hem aprofitat. A partir d'aquí el Barça ens ha fet l'1-0, quan tenim l'opció d'empatar l'1-1, doncs amb una contra ens fan el 2-0 i quan tornem a tenir l'opció de fer l'1-2 amb una altra jugada sempre ens tornen a fer el 0-3. Aleshores, en aquells moments el partit era un resultat injust per la feina que havíem fet fins aleshores. Clar, però estàvem jugant contra un Barça, jo crec que es nota el nivell dels jugadors, no? No, potser es nota que ells estan en una línia pues, ascendent, que estan a la situació tranquil·la de dalt, líders de la classificació. Aleshores, potser som nosaltres que ens trobem en una situació que ens costa més perquè no l'havíem viscut mai fins ara. Clar, aquí és la cosa, que es falta efectivitat de gol. Tinc moltes ocasions i dos faltes directes, un penal, i en cap moment he fet un gol. Bueno, però també és injust condemnar la falta de gol per al partit d'avui contra el Barça, perquè també tenim en Sergio Fernández a davant, que ha fet un gran partit. Jo penso que hem creat, aleshores, si seguim creant així, les ocasions entren algun dia l'altre, segur. Clar, dintre del projecte que tu tens, és a partir d'ara és quan comencem a entrar a l'Hockey Lliga, no? Bueno, el grup sabia que aquest era l'últim partit, teníem ganes de treure algú positiu d'aquí i no ens ha sortit bé. Però la nostra lliga comença amb els Monjos, partit importantíssim a casa, i hem de guanyar-nos tots junts, tots a una, i tirar això endavant a partir de la setmana que ve. Avui has fet una rotació total de la banqueta. Tots els jugadors de pista has fet entrar a jugar uns minuts. En Xavi ha jugat bastant a la segona part i en Jacint els últims 5 minuts. Bueno, són nanos que ja vam parlar-ne la setmana passada, són nanos que entrenen amb nosaltres, tenen una projecció molt bona i bueno, ja ha arribat un moment que tal com estava el partit doncs hem apostat per ells, perquè així també els creiem com a jugadors i estem pensant que formin part del grup i de l'equip. Com es presenta aquesta setmana preparant el partit dels Monjos? Bueno, una setmana intensa com totes, potser amb més risc de nerviosisme i de pressió a part de l'equip, perquè sabem que en cas dels Monjos ens toca anar a buscar aquest partit com sigui. Bueno, juguem a la pista nostra, a la nostra afició, vol dir, és el nostre terreny, no? Bueno, esperem que el club, l'aficionat, els jugadors i tots sapiguem que ens estem jugant, tornem a anar tots a una per tenir això endavant. Doncs va, vinga, sort i fins la setmana que ve.